màquina està en marxa. Hola, companys, ja tornem a seguir! Tot original, eh? Faig una altra introducció. Ei, benvolguts compatriotes, salut! Aquesta millor? No, és igual, començo. Sí. Va, vam. Avui explicarem què és la política. Ara està de moda això. I explicarem la política a través d'un exemple real que va passar a un meu company. Resulta que el seu fill li va dir: pare, què és la política? El pare va començar a rumiar i va dir: calla, li posaré un exemple pràctic. I li va dir: mira, diu, jo aquí a casa tinc els diners. Per tant, jo sóc el capitalisme. La mare controla els diners. Per tant, la mare és el govern. L'avi té cura de que tot això estigui ben coordinat i rutlli. L'avi és el sindicat. La criada és la classe obrera, és la que fa la feina. Tots nosaltres ens preocupem perquè tu tinguis una bona vida. Tu ets el poble i el teu germanet petit és el futur. Ho has entès? I el fill li va contestar: ostres, no ho sé, pare. Deixa-m'ho rumiar una mica, que està una mica enrevessat tot això. Total, que a mitjanit el navi anava rumiant i el seu germà es va despertar, plorant. Plorant i plorant, el germanet petit. Ell va anar allà i va veure que anava ben cagat de dalt a baix. Se'n va anar a l'habitació de la mare i la mare ben adormida. No hi havia manera de despertar-se. Total, que va dir: aniré a l'habitació de la criada. Entra a l'habitació de la criada i què es troba? Ah, sorpresa! El pare, a sobre la criada, anar fent nyigui-nyigui. Però més sorpresa encara, l'avi espiant per la finestra com el pare i la criada estaven fent nyigui-nyigui. Total, que se'n van tornar al llit. L'endemà el pare li diu: què, fill meu, has reflexionat sobre què és la política? Diu: sí, diu, ara ja ho tinc clar. I diu: el capitalisme, és a dir, el pare, s'aprofita de la classe obrera, és a dir, la criada. I mentrestant el sindicat, l'avi, observa pal plantat sense fer res com s'està aprofitant de la classe obrera. I el govern, la mare, ni se n'entera, està adormit total. I mentrestant el poble està ignorat. I el futur, no us ho perdeu, ple de merda, el futur està cagat, que és el germà petit. Quin futur ens espera, nois? Quin futur ens espera? A reveure! Una història ben maca. Sí.